Hola, bon dia, com estan? Nosaltres a comentar un llibre. En aquest cas, un llibre que ha anat de menor a, de menys a més. El títol és La eternitat d'un dia, clàssicos del periodisme literari alemany, 1823-1934, pròleg, selecció, notes i traducció de Francisco Urcanga Meinecke. L'editorial és Acantilado i té 403 pàgines. Bé, aquest llibre és un recull molt ampli del que ara en diríem articles d'opinió, però que en el moment que es van publicar, que són entre els anys 1823-1934, doncs tenien el nom de fulletins. Però no fulletins, que aquesta paraula que ha anat ha adquirit unes connotacions com una mica pejoratives, sinó que provenia del francès i volia dir que era un fulletí, que els articles podien cabre en un fulletí més en un full, fulletí, més o menys gran. I per tant, vull dir, ara en diríem articles d'opinió, en aquell moment en dèiem fulletins. És un recull molt ampli on trobem realment doncs, molts noms coneguts, d'altres no tants, els que no són tant de vegades han estat un descobriment i els temes a tractar doncs, són molt amplis, molt variats, que aquesta també és una de les característiques que té el llibre, que no centra només en un tema, sinó que fa un ventall aplega un ventall d'articles on cada autor doncs, parla d'una cosa diferent. Què tenen en comú? Doncs que tots ells són de parla germànica, encara que provinguin de Txèquia, o que siguin hongaresos, o siguin austríacs, o siguin alemanys. Tots ells, alguns fins i tot venen de l'època prussiana, tots ells tenen en comú la llengua germànica. I un altre que usen en comú, un altre punt en comú que tenen tots ells, és un sentit crític i fins i tot un posicionament a la contra del que estiguin parlant. Llavors ens trobem realment articles amb un caire literari, sobretot ens ha agradat en aquest sentit literàriament l'article de Robert Balzer, que parla de que ell retorna a la seva ciutat, no diu el nom, però ell torna a la ciutat on va néixer i no és gaire llarg, però realment és d'una prosa poètica molt i molt interessant i fins i tot molt bonica. Però també trobem trobem altres articles o altres fulletons. Per exemple, trobem Alfred Polgar, molt conegut per les seves vides minúscules, que parla des de l'exili del que era el Cafè Central a Viena. També trobem, per exemple, Thomas Mann, que en aquest cas doncs, parla del cinema i justifica per què ell no considera el cinema com un art. El germà de Thomas Mann, Henry Mann, que fa un article sobre la pel·lícula L'Àngel Blau, protagonitzada per Emil Jennings i Marlene Dietrich, que està basada justament en l'obra que ell, en la novel·la curta que ell va escriure, que és El professor Unrat. I d'aquí va sortir L'Àngel Blau i ell, quan visiona la pel·lícula, fa aquest article. També trobem a Robert Musil, que també té un caire literari, el fill de Thomas Mann, Klaus Mann, que ens parla del suïcidi. Trobem dues dones, malauradament, doncs, imaginem que no és voluntat de qui ha fet la selecció no posar més dones, la paritat, sinó que estem parlant d'unes èpoques en què les dones tenien poques sortides. Llavors, les dues dones les signifiquem, una és Rosa de Luxemburg, que el títol del seu article és El asilo, i parla d'un fet que va succeir que a l'asil és un asil de persones sense sostre
on tots acaben emmetzinats, vull dir, d'una intoxicació que fins i tot a alguns arriba a la mort a causa del menjar en estat, diguem-ne, putrefacte. Però l'article és molt i molt interessant, ens ha agradat molt, perquè és un article molt apassionat. Rosa Luxemburg era socialista i molt activa i molt activista, i ella realment doncs, ens explica que per què, o sigui, diu, és que no m'agradaria fer un spoiler, perquè si vostès el llegeixen ja veuran que és molt interessant, però ella explica perquè les restes del menjar que són d'un mercat, que sempre queden restes de menjar, perquè no van a parar els asils del sense sostre, van a parar a un altre lloc que no els diré, però en canvi el menjar fet malbé, que ja no està en condicions, sí que va a parar a les persones molt més necessitades. L'altra dona que ens trobem és Elsa Feldman, que bé, no va poder, era jueva, no va poder marxar d'Alemanya, sobretot perquè tenia al seu càrrec doncs, la família, la mare, la germana, totes dues malaltes, un altre germà que tampoc no podia treballar a causa de que era jueu. I ella també ens parla d'un alberg contra el fred. Totes dues doncs, eren dones, diguem-ne, molt conscienciades socialment. Bé, ara els faria, no vull avorrir-los amb tot el que surt, però realment és molt, també ens trobem, per exemple, doncs amb aviam si ho trobem, perquè tenim aquí les nostres anotacions, Eric Katzner, doncs, fa una crítica, seria un article d'opinió crítica, de l'òpera de Tres Rals de lletra de Bertolt Brecht i de música de Corbeil. En aquest cas, aquest autor reprova a Berg que no hagi fet un salt de distanciament en la procedència de l'obra, que és l'obra primigènia que dona la gènesi de l'òpera de Tres Rals, és l'òpera del Trinxeraire de John Gay. Bé, ja no els vull dir més, perquè realment a mi m'ha semblat un llibre molt i molt interessant, i com els he dit al principi, va d'uns articles que estan força bé al principi, acaba amb uns articles que realment doncs, no pots deixar de llegir, o sigui que va increixendo, el llibre va increixendo, i els noms, doncs, alguns són uns descobriments, d'altres els coneixem abastament, però en tot cas realment doncs, tenen tots un valor literari, uns potser més que d'altres. I per nosaltres, com ja hem dit anteriorment i volem fer remarca, el que té més valor literari és el de Robert Balser. Dit això, doncs res més, animar-los a que el llegeixin i res més. Com sempre, estiguin bons, siguin bonets i tot esperant la República. Fins ara, fins aviat, adeu-siau.